i allà doncs va començar la nostra amistat. I la veritat és que ens fa especial il·lusió que ells formi part d'aquest últim disc i a més cantant en català, no? Que és una cosa que encara no havia fet mai ell i és bastant divertit que el tinguem cantant en català. O això, no?, amb els Cat Empire, que són un grup australià, que són brutals. Nosaltres som molts seguidors i va ser una sort doncs, que s'animessin també a participar, no? Com tots els altres que acaben formant part d'aquest disc. Ple de records i somnis. Ara la gira 2018 vos porta al territori valencià, però tenim entès que el nou treball ve marcat per altres viatges, concretament els que heu fet a l'Àfrica o als camps de refugiats de Grècia. Sí, bueno, això va ser l'any passat que nosaltres no estàvem de gira per poder preparar el disc nou, que és el Cor de la Terra, i teníem ganes de fer-ho amb calma, i vam aprofitar doncs, aquell any, en paral·lel a la creació del disc, doncs, per fer una sèrie de viatges com a grup, no? Fora de les gires habituals de concerts, que normalment quan estem de gira doncs, sempre estem molt ocupats i no ens permet fer aquest tipus de viatge. I la veritat és que vam estar a Grècia doncs, en tres ocasions diferents, en 3 viatges diferents, als camps de refugiats. Vam estar també a l'Àfrica, que hem estat un parell de vegades a Senegal i a Gàmbia, i una mica doncs, sí que el caràcter del disc es va anar conformant a través d'aquesta sèrie de viatges, no? On realment ens adonem del poder que arriba a tenir la música i que és una eina doncs, molt poderosa, no? I la veritat és que són experiències que a nosaltres ens han tocat molt i que ens han anat marcant una mica doncs, l'esdevenir dels Mars. Molt bé, Sergi. Charango va començar el 2017 amb el Cor de la Terra, però en el teu cas has finalitzat l'any presentant un treball en solitari que es diu Harmony.